Moltes gràcies, senyor president. Senyor president de la Generalitat, senyora vicepresidenta, ja que ara alguns es agraden les samarretes, es podien posar la samarreta aquella que vostè va posar de Wanted Camps i així quan se'n van alinant amb ells se la podrien posar i gaudir amb ella, no? Perquè miren, els que se'n van alinant amb ells són camps i no volem més camps en la nostra terra, ja està bé. Senyor president, nosaltres el que volem és que es parli de la nostra terra, pel nostre patrimoni, per la nostra cultura, pel nostre potencial. Ahir va ser un gran dia per als valencians i valencianes perquè per primera vegada en molt de temps es parlava de forma positiva dels valencians al món. Però malauradament, normalment es parla de les tropelies que va impulsar, va cometre i va consentir els governs del Partit Popular, el govern de tots a la càrcel. Avui la pregunta de Compromís fa referència precisament a un trist capítol d'aquesta gestió del Partit Popular que encara avui estem pagant. La pregunta va sobre la valoració del Consell, sobre les denúncies del presumpte cobrament de comissions per part de Ribera Salut a través d'una empresa per la compra de pròtesis i altres productes mèdics. Parlem de denúncies que han derivat en una investigació de la Fiscalia Anticorrupció, que està en el jutjat número 4 de València, i que ha obert aquest jutjat diligències contra l'empresa concessionària. I què s'està investigant? Segons la informació dels mitjans, el que s'està investigant és el modus operandi de Ribera Salut, que el que feia era comprar material sanitari, comprar pròtesis i a canvi exigia el pagament de comissions a una empresa que es diu B2B, que pertany a la pròpia Ribera Salut. En el cas de les pròtesis, parlem de factures pagades per la conselleria però negociades directament per Ribera Salut. I segons els mitjans, el més important a l'hora de decidir quines es compraven no era precisament el preu, sinó les comissions que es podien cobrar, que en molts casos arribaven al 40%. Tot acordat, sí senyor, amb un contracte confidencial que escapava del control de l'administració. Això és el que s'està investigant, senyor president, i això és molt greu. De confirmar-se estaríem parlant de diners que haurien d'haver anat a reduir les llistes d'espera, de diners que haurien d'anar a dotar els centres de salut, els hospitals, les especialitats, però que en el seu lloc han anat a plenar les butxaques d'uns pocs. Així, segons les informacions, B2B, de Ribera Salut, era un negoci suculent que era qui cobrava les comissions. De fet, en 2011 només 4 treballadors van facturar 1,4 milions d'euros. En 2012, amb només 3 treballadors, 1,5 milions d'euros, el mateix que en 2013 i en 2014. Però és que en 2015 la facturació es va disparar fins a 4,5 milions d'euros amb un benefici net de 3 milions d'euros. Senyor president, així hem de parlar d'aquests casos, però sobretot hem de parlar del sistema que ha fet possible que això passi. Perquè què fa una empresa privada negociant amb altres empreses privades sobre la sanitat pública? Què fan les empreses privades gestionant 5 cares d'hospitals posant els beneficis per davant de la salut de les persones? Perquè aquest és el debat de fons. Quan defensem la sanitat pública ho fem perquè quan no ho és acaben passant aquestes coses i acaba la fiscalia tenint que intervindre. Els models del govern del Partit Popular o de tots a la càrcel és el que ha permès que això estiga passant, que això s'estiga que ara s'estiga investigant. El govern de tots a la càrcel no content en crear una xarxa per a saquejar els fons de cooperació, no content no només en crear una xarxa ad hoc per a desviar els fons dels col·legis públics, no content en permetre que se saquejara el Palau de les Arts, que ara s'està investigant, no content amb tot això, no va ser només això, també va instaurar un model de mangarrufes en una cosa tan preuada, una cosa tan important com és la salut de tots els valencians i les valencianes. I si tenim dubtes, mirem a qui triaven de consellers per a gestionar la sanitat. Cervera, imputat per la Gürtel. Rosado, imputat per la Gürtel. Rambla, imputat per la Gürtel. Castellano, imputat per a Bielsa. I com no, Rafael Blasco, en presó per el cas Cooperació. Un minut. Gràcies, senyor president. Aquest és el mateix model que va permetre que empreses vinculades al Partit Popular es forraren amb les ressonàncies, 16 milions d'euros que ens podíem haver estalviat amb una gestió pública de la sanitat, i des de Compromís van denunciar aquest cas amb el lema «La nostra salut no és el vostre negoci». I ho continuarem dient totes les vegades que calga. Volem una sanitat pública, universal i de qualitat. Ser ciutadans amb drets i no beneficiaris de prestacions. Volem que les decisions sobre la nostra salut la prenguin els metges que ens atenen i no els balanços de les empreses privades. En definitiva, volem acabar amb el model del Partit Popular per ineficaç, per inhumà, per insostenible. Senyor president, des de Compromís, donem suport a la política anunciada del seu Consell per a recuperar els hospitals privatitzats, recuperar la gestió pública, humana i transparent, com també donem suport absolut
a que se investigue este cas i, si cal, que rescindisca el contracte. Per això, senyor president, quina valoració fa el Consell respecte a les denúncies pel presumpte cobrament de comissions per part de Ribera Salut per a pròtesis i altres, altres productes mèdics? Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.